Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui hem portat la Furgo fins a Reus, fins a l'Escola Montsant, i és que estem aquí amb la Laura Tricat, la directora de l'escola, i el Fernando Ortega, el cap d'estudis també de l'escola, i hem vingut aquí a parlar d'un projecte que recentment ha guanyat un premi donat per la Fundació La Caixa, i que bueno, és un premi que es dona només a 60 escoles de tot l'estat espanyol, i aquesta escola d'aquí, l'Escola Montsant de Reus, ha estat un dels guanyadors d'aquest premi. Laura, bona tarda. Explica'ns una mica en què consisteix aquest projecte, quin és el nom d'aquest projecte i en què consisteix. Hola, bona tarda. Doncs mira, aquest projecte es diu Emocionat amb els animals, Emocionat a l'escola. Està relacionat amb tot el treball de les emocions amb el nostre alumnat. Sí que és cert que des de la pandèmia cap aquí vam fer tota una detecció de dificultats en l'alumnat en la gestió d'emocions, i no sabíem com encarar-ho, vull dir, a banda de les dinàmiques habituals que ja treballàvem a través d'assemblees o diferents dinàmiques que ja treballàvem dins del centre. Llavors se'ns va acudir que una forma motivadora podia ser a través dels animals, no? I la idea és poder transferir aquest tracte que els nens donen als animals, de cura, de respecte, doncs cap a les persones, i poder doncs gestionar millor doncs tot el que és els conflictes dins del centre o poder posar paraules a les emocions que els nens tenen. Molt bé. I com serà aquesta interacció, diguem, amb els animals, aquest procés de com fareu això, com tindreu aquest contacte amb els animals? Explica'ns, Fernando. Molt bé. Bueno, abans de res, dir-vos que aquest projecte ja està fet, ja ha durat un any. El que és la convocatòria d'Ocaixa va sortir el curs passat, bueno, el juny del 2023, i llavors doncs, bueno, nosaltres ens vam presentar i van acceptar el nostre projecte. Llavors el projecte consta de lo que és una subvenció d'uns 5.000 euros que ens van donar per poder tirar endavant el projecte, i va donar tot un acompanyament en lo que és formació. Llavors, a més de que sigui un espai per compartir també amb els altres centres amb les experiències que se feien. I ara justament doncs, farà una setmana nosaltres vam anar a Barcelona a fer el que era la jornada de tancament dels projectes, i on vam fer tot aquest intercanvi que es feien. Llavors, el nostre projecte, com us ha explicat la Laura, consistia en això, en el com podíem aprofitar el treball de les emocions a partir dels animals. I el que vam fer, vam contactar amb una veterinària d'aquí de Reus, amb la Marta Castillejo de Clínica Bitxos, i també vam contactar amb el Sergio Tejedor, que pertany al Centre d'Estudis Etològics aquí a Catalunya, i bueno, ells van ser una mica els que ens van assessorar sobre el projecte. I llavors el que va tractar sobretot és que la Marta venia amb uns animals, vam tenir gallines, vam tenir tortugues, vam tenir gossos, no? Gats també, però a més eren uns animals que tenien unes particularitats d'alguna manera. Pues jo que sé, va venir un gat que tenia tres potes només, no? Llavors els nens primer quan el veiem estirat no ho notaven, però després se fixaven que faltava una pota, no? Llavors el fet d'haver de veure com tractem aquest animal, com ho faríem a una altra persona, no? Doncs bueno, tota aquesta part, identificar les emocions, doncs ho anàvem treballant. Això va constar de, pensa que entraven a fer les sessions la Marta amb tots els cursos, des dels més petitons d'I3 fins a 6è, i per tant d'aquest projecte se va beneficiar doncs, tot l'alumnat. Estem parlant d'uns 225 alumnes, o sigui que pensem que la transferència va ser molt important a nivell del treball que vam fer, no? Llavors, doncs, bueno, ara ens queda la implementació del projecte, que no pot ser tot el que vam fer, perquè efectivament això tenia un cost i ara ja la subvenció ja està, no? ja s'ha fet, però sí que hem buscat aquí maneres de seguir amb el treball de les emocions, amb el treball del coneixement d'un mateix, amb el treball de relació amb els altres, no? Doncs enguany, per exemple, hem entrat en el programa Aquí Pro Bullying, d'acord? També estem intentant portar a la pràctica un altre projecte que es diu Escolta'm, que és per treballar també amb l'alumnat a nivell de que ells expressin, s'expliquin, no? el que senten, el que viuen a l'escola, no? I una mica doncs, això, treballar les emocions, que pensem que és un tema fonamental avui dia a la societat i a l'escola, per suposat. Molt bé. I Laura, clar, comentava el Fernando que ha anat dirigit a tots els alumnes, és el que volia preguntar ara, més o menys que a quines edats anava. Per tant, un projecte que diguem que s'adapta des dels nens més petits fins als de 6è, que són els més grans. Com heu gestionat aquesta... Això, evidentment, no és el mateix una activitat amb els nens petitons que amb els grans. Com heu fet aquesta adaptació? Com heu anat adaptant el projecte a les diferents edats? Doncs molt bé, com ha comentat el Fernando, la veterinària ens aportava aquests animals.
i es explicava doncs, les seves característiques, no? L'anatomia, com tenir-ne cura, es centrava molt en les preguntes i els interessos i les inquietuds que tenien l'alumnat. Però després aquí hi havia tot un treball per part del claustre de mestres, molt interessant, en el qual anaven adaptant en funció de l'edat de cada infant. Pensa també que a l'escola tenim CIEI, llavors doncs, tenim alumnat amb certes dificultats emocionals que els va ajudar moltíssim, moltíssim, moltíssim el poder tenir aquest tracte amb els gossos, sobretot, però amb tots els animals. I com ha estat aquesta rebuda, comentaves, d'aquests alumnes del CIEI, però també la resta d'alumnes, com han rebut aquest projecte, com han reaccionat, quines eren les seves opinions? A veure, vam passar una enquesta per corroborar-ho, no? Però realment era com una festa. A més, els nens no sabien, l'alumnat no sabia mai quin animal vindria. Era com una sorpresa. Llavors, quan arribava la Marta al matí, amb una tortuga de terra, potser, doncs, que feia, era enorme, no? O unes tortugues d'aigua, o unes gallines, o això que deia ell, no? Un gos que potser era molt vellet i li havíem de tenir una sèrie de cures, o un gat doncs, que tenia doncs, una disfuncionalitat doncs, motriu, l'alumnat tenia molta curiositat i era molt emocionant. Després, els petits, que moltes vegades tenen dificultats de comunicació a casa, no? D'explicar què ha passat a l'escola, això sí que ho explicaven. Vull dir que era dels projectes que vam dur a terme l'any passat al centre, era dels que més èxit va tenir a nivell popular, no? per l'alumnat. Sí, i clar, comentava un projecte que ja s'ha fet realment, el curs, el premi ha sortit ara i l'he guanyat ara, però el projecte ja està fet, però també teniu entre mans altres projectes, em has comentat abans, Escolta'm, que això, quins parlem sobre aquest projecte o quins altres projectes que teniu entre mans, que esteu ara mateix? Bé, enguany, com una mica amb aquesta implementació que comentàvem abans, ens ha quedat que seguim treballant a la teràpia de gossos. Això és un projecte que estava a banda del projecte d'Educaixa, no el teníem col·locat dins, no? Perquè el que havíem col·locat a dins era tota aquesta part de treballar amb la Marta i amb el Sergio. Però sí que l'any passat ja ens venien a fer sessions també de teràpia de gossos amb teràpia a quatre potes, no? Que la terapeuta és la Montse, el cognom no recordo ara, d'acord? Però bé, ella doncs, venia l'any passat, ja va fer sessions i enguany sí que ho hem volgut mantenir. I de fet, durant el segon trimestre, tots els cursos doncs, rebran tres sessions amb teràpia de gossos, on treballen les emocions concretament. Ella fa un treball molt, molt, molt eficient sobre aquest tema i el que et deia abans, doncs, seguir una mica aprofundint sobre aquest treball de les emocions amb la canalla, no? Molt bé, ja per acabar, Laura, clar, parlàvem, és un premi que donen 60, ho hem dit abans, 60 escoles de tot l'estat espanyol. Un dels premiats ha estat aquest col·le. Què suposa això per a l'escola i també per a vosaltres, per als docents? Suposo que és també un premi per a vosaltres que es reconeguin aquesta tasca. És un orgull per nosaltres, no? Perquè es reconeix tota aquella tasca que portem a terme i ens dona molta projecció al centre, no? A nivell de ciutat i a nivell d'estat espanyol. I com us comentava el Fernando, no? Totes aquestes trobades que s'han anat duent a terme al llarg de l'any, no? Perquè el premi sí que ha sortit ara la notícia, però sí que és cert que tot l'any hem anat treballant amb Educaixa, doncs ens ha brindat l'oportunitat de conèixer centres de tot l'estat espanyol i veure moltes maneres de treballar i compartir. I això és molt enriquidor. O sigui, nosaltres hem fet la formació, però després hem fet tacadoli cap al claustre i això és molt interessant. Ens enriqueix com a comunitat. Molt bé, doncs moltes gràcies, Laura, Fernando, pel vostre temps i per la tasca que feu aquí diàriament al col·le i també en aquest projecte i en els que vindran. Així que res, moltes gràcies i a vosaltres ens veiem en la propera Furgó. Adeu!